Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Les festes de Santa Tecla d'aquest 2020 segur que les recordarem per la excepcionalitat del moment, per la pandèmia, pels efectes precisament de les mesures de la crisi sanitària que va esclatar ja fa mig any. En aquest sentit, aquí al Tarragona 100%, amb la nostra companya de la redacció de Ràdio Ciutat de Tarragona, Laura Rovira, hem volgut tastar alguns dels protagonistes i algunes de les entitats que estan contribuint a que, malgrat tot, hi hagi festa, hi hagi activitats, fins a gairebé 200 actes que s'estan programant aquests dies des del passat dimarts 15 de setembre i fins al proper dimecres 24. Tot això és el que ens porta ara en un petit reportatge la Laura Rovira. Laura, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Doncs sí, he preparat una petita, jo diria una petita càpsula nostàlgica de la Santa Tecla que volem, de la Santa Tecla tota la vida de carrer, de germanor, no? I com tu deies, doncs he fet un recull d'algunes de les veus més representatives d'aquesta Santa Tecla. En total tenim 10 veus diferents amb 7 entitats de les moltes i moltes que formen part de la Santa Tecla i que aquest any han fet un gran treball i esforç per portar-nos una Santa Tecla diferent, però això sí, amb la mateixa essència. No sé si vols dir alguna cosa més o millor ho veiem. Anem a escoltar i veure aquest reportatge que ha preparat la Laura Rovira. Santa Tecla memorable. Això és el que s'espera de la festa major d'enguany, un repte que serà fàcil d'aconseguir. Perquè qui podrà oblidar un pla de la Seu buit la nit del 21 de setembre? O qui no recordarà amb tristor aquell diumenge on la jove no va fer el seu clàssic 5 de 9? Ni els xiquets de Tarragona traient un castell tremolós que semblava impossible. També serà complicat oblidar l'any en què els xiquets del Serrallo no sumessin un pilar caminant més, o els castellers de Sant Pere i Sant Pau demostressin un cop més la seva velocitat. Cap tarragoní o tarragonina podrà oblidar un 23 a la tarda sense el seguici. Sense el seguici. A vegades cal repetir-ho per entendre-ho, per comprendre-ho. Primer per la raó, després per l'ànima. Si no, que li diguin a la Noemí Sans, presidenta de la Moixiganga, l'única agrupació que podrà actuar presencialment aquest any. Però això sí, ho farà en solitari. Clar, és el contacte amb el públic, no? Sortir al seguici el dia 22, que la gent estigui esperant amb ànsies, la relació que es crea entre els balls que estem actuant. I, bueno, és una sensació de pell de gallina, no? Sí que aquest any podrem actuar al pati del seminari i tal, serà molt solemne, però ens faltarà el contacte amb la gent. Falta aquesta xispa que es produeix per Santa Tecla. Per altra banda, la Zahara Palomares, representant del Vall d'en Serrallonga, també ho té clar. Aquesta Santa Tecla serà diferent i l'hem de viure de forma especial. Que nosaltres les ganes de tecla, les ganes de festa, de pólvora, les mantenim intactes i també les estem seguint treballant en el nostre ball petit perquè les noves generacions també pugin amb aquesta passió. Santa Tecla, gloriosa mare dels tarragonins, què tindrem demà per dinar? Espinet amb tarragonins! Toca per on? Aquest any tots estarem a primera fila, però qui no donaria el que fos per traspassar la pantalla i estar a la plaça de Dames i Vells? També veurem en vídeo el Ball de Pastorets. Com es pot enregistrar la màgia? L'Arnau Fa, responsable del Ball de Pastorets, assegura que ho intentaran. Estem contents perquè el fet de ser un ball parlat ens permet la possibilitat que ens dona l'Ajuntament, que és de gravar els parlaments, com si ho estiguessin fent a plaça, d'aquesta manera poder arribar a tot Tarragona, a tota la població. La veritat és que sempre ho hem viscut des de dintre i no ens han vist mai des de fora. Sens dubte serà estrany. I a elles i a ells, els més petits, com se'ls explica que s'ha de viure aquesta màgia gravada des de casa?
La Chloe Álvarez, una gitaneta plena d'energia, ens ensenya la manera de mantenir la mateixa il·lusió. Aquesta Santa Tecla la viuré una mica diferent, perquè com està aquest tema del Covid, pues no podem fer gaire cosa. Però el millor i el més important és que agafem forces per l'any que ve. El repic dels bastons, l'inconfusible so de cascavell de la Mulassa, la lluentor en plena foscor amb olor a pólvora, una plaça de la Font plena, brindar amb xartrés o amb cafè i amb la copa i el puro, clar. Santa Tecla són moments, sentiments, olors, sabors, persones. Santa Tecla és el cor d'una Tarragona que a vegades sembla dormida però que durant 10 dies està més viva que mai. Coronavirus ha pogut fins i tot amb el dimoni, tot i que segons la Cristina Alvareda del Vall de Diables de Tarragona, el foc i les ganes per Santa Tecla mai es perdran. Com hem de viure una Santa Tecla sense el so de les carretilles, sense aquella olor dels pratges de pólvora? Això jo crec que no puc tenir una resposta perquè al final és una manera de viure Santa Tecla com no l'hem viscut mai, no? Per mi està molt i molt bé que s'hagi plantejat qualsevol acte de la Festa Major i sort que tindrem això, no? Però clar, al final no serà comparable perquè no serà el mateix, no? Però bueno, intentarem gaudir-ho. I ens acomiadarem de Santa Tecla fins l'any que ve i tot desitjant que l'any que ve la puguem viure com l'hem viscut sempre. Si parlàvem de sensacions, no podem oblidar-nos de la música, la gran protagonista de les festes, i que de moment ni una pandèmia mundial ha aconseguit callar-la. La Núria Batet i els Jordis, el Jordi Guaix, el Jordi Maga i el Jordi Enfadaque, els quatre garrofers, no podien ni imaginar que l'any després del seu 25è aniversari les seves gralles s'escoltarien més que mai. Serà una Santa Tecla de petit comitè. Serà una Santa Tecla que haurem de gaudir amb la gent més propera. No ens podrem juntar molta gent, però, per exemple, en el cas dels quatre garrofers, que són quatre amics que ens portem molt bé i que ens agrada molt estar junts, doncs ja hem pogut fer la prèvia dels assajos. Farem uns petits actes amb els quals nosaltres ens ho passarem bé perquè estarem fent allò que ens agrada, que és fer música. Un petit paper el tindrem, perquè a nosaltres el que ens agrada és realment acompanyar doncs, els diferents balls o gegants per estar amb gent. O sigui, és aquest paper d'acompanyament que ens agrada tenir. Doncs, aquest any no el tindrem. Però bé, la música també ens ajuda a viure les coses d'una manera diferent. Contents per la part que ens toca, perquè nosaltres gaudirem i farem gaudir a la gent d'aquesta Santa Tecla, perquè som una part important, no? Ja es veu amb el cartell. La música dels grallers és la part significativa de la Festa Major aquest any i nosaltres com a músics, com a grallers, doncs farem anar la música i el so de les gralles per tota la ciutat, per tota la ciutat i per tots els barris de Tarragona. Gaudirem i farem gaudir a la gent d'aquesta Santa Tecla tan atípica. Jo crec que enguany és la Santa Tecla dels grallers, quasi com aquí que diu, no? Perquè és, entre que sortim del cartell i farem actes, jo crec que serà bueno, que serà motiu i tot. Jo crec que sí, que enguany els grallers serem una part important de la Festa Major. Aquest any, gràcies a totes les entitats que hi participen, podrem viure les festes d'una forma diferent, especial, única, però hi ha coses que no canvien. I és que les llums de la terrasseta que il·luminen el Percevedre durant Santa Tecla també es tornarà a encendre aquest any i la seva directora, Laida Banyeres, creu que és una bona manera de recordar que l'essència de les festes també segueix viva aquest 2020. Jo tampoc concebo un setembre sense terrasseta o una Santa Tecla sense aquest espai, no? Vull dir, és que he passat pel Percevedre i pensava, no farem res aquest any, com pot ser, són 9 anys, no? I llavors, bueno, ha sigut un repte, ens ho hem agafat amb moltes ganes i a part que el públic confia molt, no? I confiem moltíssim que el públic en veritat és molt responsable i crec que sí, que serà un esforç, però que val la pena tornar-nos a emocionar amb la música, amb la cultura, amb el circ. Crec que serà una edició especial, però seguirà tenint l'essència de la terrasseta, no? I aquest ambient d'estiu. Si ara mateix tens la carn de gallina o alguna que altra i aprimet els ulls, recorda que és una Santa Tecla memorable i que acabarà sent això, un record,
una anècdota per brindar quan puguem tornar a ballar junts al primer emperito d'una Santa Tecla que aviat tornarà. Gaudim d'aquesta festa major excepcional i del treball de totes les entitats que han demostrat, un cop més, que la cultura és segura. Doncs bé, Ricard, no sé què t'ha semblat. Una Santa Tecla memorable. Molt, molt bonic, la veritat és que molt entranyable, molt nostàlgic i amb ganes de... Estava pensant ja en la Santa Tecla del 2021, que a més serà la que celebrarem, esperem celebrar amb condicions de normalitat el 700 aniversari de l'entrada del Braç, però en fi, amb aquestes imatges realment molts records i amb moltes ganes de celebrar ja l'any que ve una Santa Tecla en condicions. Doncs Ricard, deixa'm abans d'acomiadar-nos dir que les imatges que heu vist al vídeo són de TAC12, de Tarraco Festes i també de l'Ajuntament. Així que també volem agrair doncs, que hagin participat d'alguna forma en aquest reportatge i també deixem tornar a mencionar els protagonistes del vídeo per agrair-los un cop més que hagin participat i tot l'esforç que fan cada Santa Tecla per fer una festa major tan bona. Noemí Sanz, de la Moixiganga, Zahara Palomares, del Vall de Serrallonga, l'Arnau Fa, del Vall de Pastorets, la petita Chloe Álvarez, del Vall de les Gitanetes, Cristina Alvareda, del Vall de Diables, els Grallers, els Quatre Garrofers, la Núria i els Jordis, i l'Aida Banyeres, de la Terrasseta. I bé, Ricard, vull que bueno, aquest reportatge serveixi com un missatge, sí que és una càpsula, com he dit abans, nostàlgica, però tenim Festa Major, tenim una Santa Tecla diferent, anem a gaudir-la, i sobretot amb responsabilitat i seguint totes les mesures d'higiene i seguretat. Perfecte, doncs moltes gràcies Laura Rovira per aquesta aportació, per aquest reportatge. És això el Tarragona 100% i malgrat tot, malgrat aquestes circumstàncies, des d'aquí us desitgem molt bona festa major. Tarragona 100%, Ricard Lahoz.